Hola, molt bones. Tornem a estar aquí, a Del Paisatge a la taula, i avui comencem una sèrie de programes molt i molt dolços. Ens agrada molt i molt, perquè debutem en pastisseria i ho fem amb la gent del Forn Jaume. Ho fem amb unes receptes d'aquelles clàssiques per l'època. Ho fem amb un bunyols de vent. Doncs, com us dèiem, comencem aquesta sèrie de quatre programes molt dolços amb en Jaume, del Forn Jaume d'Olot. Jaume, què tal? Hola, bones. Bones. I fem un plat d'aquells típics d'aquesta època, uns bunyols de vent. La temporada que estem ara. La temporada que estem, i d'aquelles receptes que ens agrada tant fer a casa i disfrutar-los. Però, a més, a casa els fem tradicionals. Però si vas a casa d'aquest senyor, després hi és allò que dius, és un espectacle, els bunyols que ens fan a casa seva. Jaume, recepta d'aquelles que necessitem quatre cosetes. Sí, és senzilla. I que el resultat és espectacular. És espectacular, és brutal, sí, sí. I tot, eh? Sí, sí. Molt bé, doncs ja ho veieu, eh? Pocs ingredients aquí, quatre cosetes. I ho farem d'una manera una miqueta més diferent, perquè utilitzarem el microones, tenim l'oli que el comencem ja a fer escalfar una miqueta, a poc, i Jaume, expliquem una miqueta com ho fem. Bueno, el que hem de fer és posar aigua amb mantega, amb una mica de sal, i posar-ho a bullir. Val. I llavors escaldar aquesta farina. Val. I aconseguim una massa, diguéssim, morta. És una massa que és morta. I llavors aquesta massa es té que de rebaixar amb ous. Val. Anar-la rebaixant amb ous i clara, l'ou sencer, i quan té una textura adequada, el podem posar a fregir. I llavors l'ou amb la clara el que fa és el fa créixer. Per això se'n diu bunyol de vent, perquè és molt esponjós i molt suau. Val. És allò que després es bufa i queda, sí, i queda aquesta textura que tant i tant ens agrada. Nosaltres, per la practicitat d'aquí a la tele, això, aquest pas de l'aigua amb la mantega i la sal, la fem al microones per facilitar una miqueta la... Pot fer, la gent que tingui microones a casa ho pot fer amb aquest sistema. Val. I si no, amb el sistema tradicional de fer-ho al foc de gas i escaldar-ho tot junt. Perfecte, doncs la poso al microones perquè agafi un punt de temperatura i comencem a fer... Quan agafi aquest punt que ens interessa, doncs començarem a fer aquest punt de massa. Nosaltres abans ja li hem donat aquest punt, que es vagi fonguent més que res per donar-li aquest punt de rapidesa aquí a la tele, i aquí tenim la farina pura i dura. Després, quan us passem la llista a la compra, recordeu que estem fent pastisseria i els percentatges, els grams i tot, molt quadrats, sempre molt exactes. Sí, és que és una mica precís. Sí, eh? No podem anar a ull ni... I ara hi poso una mica aquí, una mica d'allà. Si pot ser, tot pesat. Val. Sí, sí, tot pesat, no és allò, dius, ostres, sembla que li poso una mica de més, que segur que anirem bé, no? Perquè no funciona. No, ens ha passat i ho hem fet moltes vegades i ens passa això. Doncs res, mirem si ja ens bull aquest punt. Com ho veus? Sí? Perfecte. Doncs vinga, tenim la farina aquí i l'escaldem amb aquesta barreja d'aigua, mantega i sal. Vinga. Val. Veieu, és supersenzill. De moment tenim la mantega, la sal, l'aigua i la farina. Perfecte, ja comença a agafar aquest punt. Llavors ara queda una massa morta. Que fàcil que fan els professionals. A casa, a vegades, estem 3 hores aquí donant-li voltes. Ja s'ho fa una mica. Ho farem una mica perquè s'assequi. Val. Què li estem triant? Aquesta humitat? Sí, li estem triant humitat i... El que es tracta també és de coure una mica la farina. Val. Perquè després no ens tingui gust de farina. Perquè, clar, vulguis o no, quan la fregim, tampoc és que fem una cocció molt llarga. No, fa una cocció de 2 minuts, 3, com a molt. Val, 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 val. Que sempre diem la farina és això, que moltes vegades, si no fem aquest punt que està fent en Jaume ara, ens trobaríem això, que notaríem aquest gust de farina. Que fes coure una mica la farina. Val, molt bé, perfecte. I ara és aquell punt que comencem a tirar ous, no? Sí, quan me diguis el punt i... Sí, em pots trencar. Sí, comencem a trencar ous. Trencar un parell. Això és la massa, que ja va quedant més... Perfecte. És dura. I està perdent aquesta humitat que deia en Jaume, que veieu que ha quedat tot ella molt més compacta, val? I no la veiem tan humida, no les veu tan molla com quan hi hem abocat l'aigua, tot i que, com dèiem... Tot i que ha quedat una massa. Perfecte. Genial. Com dèiem abans, és això, que tot pesat, tot mil·limetrat, i ens falta aquest punt de les mans del professional per donar aquest punt. Vinga, sí? Un ou. I això es tracta d'anar remenant. L'hem d'anar incorporant, eh? En trec un altre? Sí, em pots trencar un altre. Llavors avui em deixen treballar una miqueta. Perfecte. L'anís tindríem que ficar. Sí? Val. Una miqueta d'anís. Com ho veus? Sí, bé, perfecte. Sí, tot.
Doncs vinga, hem posat aquesta punta d'anís. Recordem aquests sabors tan tradicionals que tots tenim en ment de l'aroma, aquest aroma anís tan xulo. Què, en posem un altre? Com ho veus? Ens hauràs d'ensenyar el punt, eh? Un altre. Sí? Aquest és el punt que moltes vegades es deia del bec de l'ànec que hem de fer? Sí. És el punt aquell que ha de fer... Sí, el bec de l'ànec. El bec de l'ànec? Sí, sí. D'aquelles coses que quan t'ho expliquen dius, com un bec de l'ànec? Doncs sí, hem de... Quan aixequem la massa, ens ha de fer una forma, la que queda enganxada a la paleta, ha de fer una forma com si fos un bec de l'ànec. Val? I diuen que aquest és el punt exacte de la cocció. Perfecte, no? Sí, sí. Falta una mica de remenar. Heu vist, la prova ara ens ho tornarà a fer en Jaume. I veurem el... Això també tots els que tinguin un robot a casa ho poden fer amb el robot, no hi ha problema amb el robot, eh? Sí, no? No cal patir... No cal, aquí ho fem tant. Aquí ho fem a mà perquè la gent ho vegi millor i vegi que es pot fer, que no té cap problema. Perfecte. Veieu? Veus? El punt aquest, doncs és el que ens interessa... El que ens interessa. Un dubte, Jaume. Tenim tots els ingredients aquí. L'hem de deixar reposar la massa? No. Directament a fregir. Ràpid a fregir, perquè si se refreda es torna una mica dura i després costa més, però no passa res. Perfecte. Doncs nosaltres farem una cosa. Com us heu dit, molt important, llista la compra, us passem tots els ingredients, tots els percentatges. Ho veieu, la textura aquesta del bec? Pot estar un pèl clareta, però està bé, quedarà bé, tu veig. No, perfecte. Doncs ja ho sabeu, hem de buscar aquest punt, aixecar la paleta i que ens faci aquest dibuixet, aquest bec de l'ànec i res. Doncs res, com us deia, us passem la llista de la compra perquè noteu tots els ingredients per fer, li donem temperatura a l'oli i els fregim i anem a disfrutar-los. Fins ara! Bé, doncs tornem a estar aquí, ja us hem passat la llista de la compra, us heu apuntat tots els ingredients que necessiteu i hem fet molt trempats, hem netejat una miqueta i tota la massa l'hem posat amb una mànega pastelera, vale? Perquè és més fàcil, en Jaume ens explicava que és molt més fàcil a l'hora de cuinar, que ja veureu que en un momentet ho tindrem llest. Tenim l'oli, oli de girassol, calent. Oli de girassol calent a 180 graus. 180 graus, perfecte. Sí. Doncs res, tenim l'oli ja calent i a la massa, el que us deia, molt més senzill. Disposem d'una puntilla, un ganivet, val, perfecte, per anar tallant els trossets. Val. Doncs ens queda aquest punt final, donar-los aquesta cocció, aquests 3 minutets que dèiem de cocció. Val? I depenent del recipient que utilitzem per fregir, n'hi podrem posar més o menys. Uh-huh. A partir d'aquí, intentem això, el que estava fent, si us hi heu fixat ara en Jaume, quan veiem que alguns s'ajunten, doncs els separem una miqueta perquè puguin respirar i puguin anar-se amb la mateixa temperatura, van donant la volta i es van coguent ells. Així d'aquesta manera. Val? I al moment de posar-los ja hem començat a suflar, ja hem començat a inflar-se i a començar-se a girar i a donar aquest punt de rossejat que ens interessa que es cogui el bunyol i a més que quedi aquest punt tan cruixent. Val? Tenim la taula parada, diguéssim. A punt per treure'ls en paper absorbent, perquè l'excés d'oli es quedi al paper. I tenim un bol amb sucre. I a més, en Jaume ens ha portat aquest utensili, que no és res més que anís, però amb un xiu-xiu. És important, tenim que puntualitzar una cosa. És important a l'hora de fregir que hi hagi una quantitat d'oli. Que el bunyol floti bé, que no li toqui el foc directe de l'electrodomèstic, que el foc no toqui directe, perquè si no el cremarem. El cremarem. Es cremaria molt de fora i de dintre quedaria poc fet. Sí. Val. D'aquells truquets, que ens agrada tant que ens expliquin, perquè així n'aprenem. Aquí ben bé hi ha 2 litres d'oli. Val. I oli de girassol? Sí, en aquest cas sí, perquè és un producte dolç, és de pastisseria i no ens dona cap gust. Val. Que ens interessa això, que no... Que tingui gust de bunyol. Val. Si agafem olis refinats... Si ho fem amb oli d'oliva, que diuen, tindrem un gust, no tindrà ben bé el gust de bunyol. Val, busquem aquest punt. Si ho veieu, quan estan fregits d'un cantó, se giren sols. No cal quasi ni tocar-los. És un espectacle, eh? Veu? Es van girant solets. Sí. Eh? Us fan la feina. Sí. Què més voleu, eh? Ja aniria bé que tot funcionés igual. No, ja veieu, eh? Aquest punt que s'estan... És un espectacle, eh? Es van girant. Sí, es van girant. Giren solets.
Sí, sí, sí. Quan estan fregits un cantó, ell, puf, se gira. No, no, no. Perfecte. I estem donant això, li estem donant aquest punt de rossejat. Atenció també a posar quantitat. Al principi en posem molt pocs. Ens sembla que la paella està mig buida. Sí. Creixen el doble. Val. Sempre hem d'emplenar la paella un 50%. Val. Perquè si no, després us farà aquí una muntanya i si t'hi fixo, veus, abans eren... Sí, sí, tots es poden moure, tots es poden moure, no queden apretats, que és el que ens interessa. Clar, sí. Si no, després no girarien. Sí, sí, que facin sols, que juguin sols, diuen. No, no, no. Doncs aquelles poesies de la cuina que tant i tant ens agraden. A vegades n'hi ha algun de rebel, doncs bueno, l'ajudem amb sempre, un toc... Sempre en surt algun de rebel. L'ajudem amb un toc de forquilla, però van girant solets. No, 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 perfecte. I és això, eh? Esperem que això, tres minutets, que es vagi movent... Sí, tres minutets, són un minut i mig, dos per cada cantó, més o menys. Val, perfecte. I el que us deia, no? Tenim la safata amb el paper absorbent, una miqueta de sucre, una miqueta d'anís, i a partir d'aquí... A partir d'aquí ja està. Es poden menjar, es poden degustar directament, o es poden rellenar del que vulgui. Val. Es poden rellenar de xocolata, es poden rellenar de crema, es poden rellenar de nata... Què faríem, després amb una xeringa o una...? No, amb una màniga pastilera, amb una màniga pastissera se rellena el que vulgui. Ara, el més consumit és el bunyol de vent sol. El tradicional. El tradicional, és el més consumit. I sucre, que després hi ha gent que sucre glaç, sucre normal, no, sucre... Perquè quedi maco, els dos sucres. Els dos. Els dos sucres. O un sucre gra també queden bé. Val. Però si volem refinar una mica, amb dos sucres queda una mica més polit. Però bueno, ara ho farem amb un sucre i veurem que queden bé. Tota la vida s'han fet així, sí, amb aquest sucre. Problema. Sí, sí, i a partir d'aquí, ja que m'explicaves del farcit, que podem fer mil coses, podem posar-hi qualsevol espècie també aquí, si ens hi agraden. Bueno, espècies són... Sí, s'hi poden posar, però... Però ja no és el tradicional. Marxem una mica normal i són gustos molt particulars. Val. Molt particulars. Aquí, per exemple, amb aquesta massa, sí. Aquí ara hi podríem barrejar-hi bacallà esqueixat, all i julivert, i tindríem bunyols de bacallà. Clar, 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 perquè només hi hem posat sal, no hi hem posat res més. Res més. Val. Aquí no hi ha sucre, no hi ha res. Tindríem bunyols de bacallà. Val. S'hi pot barrejar bacon, s'hi pot barrejar-hi pernil una mica fregidet, tallat molt finet, i tindríem bunyols de pernil. No, no, no. Té moltes possibilitats, aquesta massa. I veieu que se'ns inflen només per l'ou, Sí, ja heu vist que era una massa morta, una massa molt morta, però l'ou li fa això. Perfecte. No hi ha impulsor, no hi ha llevat, no hi ha res. Perfecte. Doncs res, nosaltres acabem de fregir-los, els traurem aquí un momentet, i res, fem una petita pausa i anem al millor de tot, que és provar-los i degustar-los. Fins ara. Bé, doncs, tenim tota la feina feta, ja ho veieu, tenim els bunyols de vent aquí, després d'haver-los tret del foc, val? Encara estan ben calentons. I res, Jaume, anem-hi. Ara els tenim que xurrejar amb anís. Fem xurrejats amb anís. Els movem una mica perquè agafin per tot arreu. Perfecte. Això és anís pur i dur, eh? No, no, ja veieu, eh? És aquest punt de l'anís, el sabor aquest que estem acostumats dels bunyols. Perfecte. Ja els tret, d'aquí? Sí, sí, els han sucrat. Ups. Sempre ho diem, eh? A la tele ens falta aquest punt de l'olor que hauria de poder-la sentir la gent, perquè és brutal l'aroma anís que li està donant aquests bunyols. Ups. Bueno. Aquests últims. Però ja està. Molt bé. Ups, se'ns escapen, ja veieu, eh? Doncs res, ja veieu. Primera recepta d'aquesta sèrie de programes amb en Jaume del Forn Jaume d'aquí d'Olot. I ara ens queda el millor de tot, doncs, provar-los. Fins a la pròxima, Jaume, moltes gràcies. Vale. I ens veiem a la pròxima edició. Merci. Sí. Fins a la pròxima. Adéu-siau.